jo. Sent la teva ànima com s'encén dins el meu cos. Sent el sol com cau rere les ones i sent com s'apaga el món fins que només hi quedem tu i jo. Milions d'estrelles banyaran el cel i la nit mos trobarà. Milions d'estrelles banyaran el cel i tu i jo dins l'univers. Bueno, y esta música fresca también es la que nos acerca al siguiente protagonista. Por cierto, ya saben que nuestro espacio lo hacemos también en simultáneo a través del Facebook Live de Radio Calvia FM, y ahí está nuestro amigo Changuito haciéndose un par de selfies al lado de Tino. Claro, es un honor eso siempre. Joan, bon dia. Publicitant d'això. Què tal, com estàs? Bueno, abans parlàvem de les festes de Sant Marçal i la posàvem com a exemple de la primera verbena així important que hi ha a Mallorca, no? Hem parlat ara amb en Miquel Vicenç, amb Marcel Cranc, música totalment diferent a la teva, no? Però també la teva i moltes altres són músiques que tots s'han de tenir en compte i sobretot, jo crec que a l'hora de ballar i a l'hora també de fer una mica de bauxa, no? Sí, clar, nosaltres, des de que vam començar, hem fet música festiva, és a dir, m'han cridat per animar rebel·les, concerts on la gent li fa ganes ballar, i després també tenim la nostra part més tranquil·leta, però sí que hem anat apuntant sempre que la gent s'ho passi bé, sobretot, que s'ho passi bé, que s'emocionin escoltant, ballant i cantant les nostres cançons, i això és el nostre objectiu, ja sigui l'estil que sigui. Al final fem una fusió de tots els estils que mos agraden. Joan Montaner, Joan Changuito, t'has passat la quarantena a la teulada de casa teva, no sé si com el violinista en el tejado, però continuant amb aquest estil divertit, animant durant el confinament a tots els veïnats de Bunyola i també animant a tots aquells que t'han seguit per les xarxes socials, no? Sí, clar, resulta que quan va començar el confinament, durant els primers dies hi havia molta tensió per part de la gent. Em vaig donar compte a través d'un amic meu que em va cridar i m'ha dit: tio, ja no puc més, ell té 2 filles, la dona feia feina d'infermera i m'ha dit: no puc més, ja m'estic que me puig per les parets, duc aquí 3 dies que se m'està acumulant la feina i no dono abasto i no sé què fer amb les nines. Jo vaig dir: mira, potser entretenir una estona per internet. I m'ha dit: clar que sí, això seria genial. I vaig dir: per què no ho faig per tothom, ja que hi som, no? I dit i fet, crec que era el segon dia d'estat d'alarma, ja vaig fer un live i va ser un èxit. Hi havia molta gent que tenia ganes de veure-ho, bàsicament per això, per estar entretinguts a aquesta hora que jo vaig estar amb ell, amb el meu menut. Vaig començar fent-ho per mi, però després se va convertir en un esdeveniment que tothom el gaudia, no? Després també hi havia gent més gran, joves, i res, a partir d'aquí ho vaig començar a fer tots els diumenges fins que vam arribar a la fase 2, crec que va ser així. Doncs la fase 1... participant en diverses activitats, no només la que organitzaves tu mateix, sinó també la que organitzàvem, jo què sé, a Menorca o altres llocs, no? Sí, clar, després, com que la cosa estava anant molt bé, m'ho varen demanar per participar a festivals, sí, a Menorca, també al Festival de Catalunya, vàrem estar un poc per tot, a través dels ciberconcerts, que li deia jo dels diumenges, també passàvem a estar a cartell i altres bandes. Hi havia i ens deien: vols participar en el cartell també aquest diumenge, o fins i tot altres dies entre setmana que varen sortir, i clar, com que realment no hi havia altra manera de connectar amb la gent en aquell moment, vaig trobar que era una bona manera. Malament no se pagàs, però realment també m'ha servit jo per donar-me en compte de un poc la meva missió dins aquesta, no? Que no és només fer bolos, diguéssim, per guanyar dos bes i tenir més fama i tot això, sinó que és perquè és que ho has de fer. Jo m'ha la sensació que ho havia de fer
gent que ho necessitava, que li feia ganes veure-ho i també perquè vàrem arribar a molta gent d'aquesta manera. I demà arriba el teu dia, el vostre dia a Sant Marçal i en una hora, o menys d'una hora, les entrades o les invitacions varen quedar totalment exhaurides. Sí, en una hora de nosaltres penjar el cartell. Sí que ja l'havien publicat crec que 2 hores abans o una cosa així, però si en qüestió d'hores se va esgotar. Nosaltres va ser un munt de greu, perquè és que, clar, hi ha amics nostres, sobretot familiars dels mateixos músics, se van quedar sense pensant que podien agafar el vespre i no passava res. I clar, m'ho van trobar que en qüestió de res super poc temps, això, en qüestió d'hores, se va esgotar tot i bé, contentíssims, la veritat. Estan super contents de veure la resposta que va tenir la gent amb això, perquè per un amic no m'ho esperaven que tingués tant d'èxit, sobretot perquè pensaven que la gent tindria una mica de por, veure com seria, veure si hi hauria les mesures sanitàries que ha d'haver, que per són, està tot supercuidat. Durant tot el confinament hem fet una feinada amb això. Poder fer concerts quant abans dins la normativa establerta i que ningú se pugui... Però Joan, una cosa du l'altra, no? És a dir, hem viscut, efectivament, tots els concerts, aquests ciberconcerts, s'han fet moltes coses per la xarxa, per les xarxes, tot això ha estat molt bé, fantàstic i molt agraïts tots, però la gent tenia ganes de directe, de tocar serena, no? I de veure-vos en directe de veres, no? Sí, no, des de luego, després de veure... És una tònica que està passant ara, no? És a dir, quasi tot el que s'està muntant, a locals, a festes i tal, tot d'una sump. Clar, home, pensa que abans una festa així, com la que feien nosaltres dissabte, hi havia potser 1.000, 2.000 persones, dretes, apinyades. Què passa? Que ara tota aquesta gent s'ha de reduir a 300 persones en el cas d'aquest mes de juny. No? En juliol ja sí que podran ser més, que fins a 1.000 podran arribar a ser, però han de ser 300 persones i en la distància de seguretat. És a dir, que un espai on antes n'hi cabien 1.000 o 2.000, ara n'hi caben 300 separades. I clar, jo m'ho sap molt dir-ho perquè se queda un munt de gent a fora. Per tant, estan cercant més dates, profit per dir-ho, si qualcú ho està escoltant i té, diguéssim, el poder de organitzar un esdeveniment així, que sàpiguen que nosaltres estem oberts a fer concerts ara mateix, ho tenim tot controlat, tenim un enginyer sanitari també que s'encarrega de que se pugui produir, és a dir, que no passa a ser només responsabilitat de les entitats organitzadores, sinó que nosaltres ja ho hem estudiat des de fa molt de temps i tenim un espectacle que s'adapta a això. I la gent s'ho passarà com si estàs una revolta normal, això seguríssim. Tinc moltes ganes ja de fer-ho perquè en tot cas, Joan, aquesta reducció de l'aforament supos que també influirà en el caché dels artistes a partir d'ara, no? No te creguis, en el nostre cas seguim amb el mateix caché. Tenim la sort de que la resposta del públic està sent molt bona i, clar, si la gent demana un grup, aquest grup no té... En principi nosaltres no hem hagut de baixar preus. I a més perquè creiem que la feina que fèiem està en aquest preus. Saps? Que baixar-ho ja seria, no sé, tenint en compte que hem estat 3 mesos fora a fer feina i que aquest estiu no farem ni la meitat de feina que estava prevista, ni tan sols diria que si fèiem entre 100 bolos, ara en farem 10, saps? Hem passat de fer de 30 bolos en el mes, n'hem passat a fer 3 o 4. És a dir, la diferència és molt forta, és molt grossa. No en Changuito, sinó amb altres grups i tot això, però sí que amb els membres de Changuito estàvem en aquesta situació, per tant, baixar aquest accés seria bastant per nosaltres, la veritat. Farem menys concerts, però farem en les mateixes condicions i amb el mateix espectacle. Baixar aquest significaria llevar llums, llevar so i això, i tampoc ho volen perquè la gent volen que se quedi en l'espectacle que tenim. De moment sabem que tocareu una altra vegada a Andratx el mes d'agost, crec que teniu previst. Sí, a Sarracó, sí. I qualque cosa més, així, que mos puguis adelantar o no? Bé, jo toc tot sol a la possessió dia 3 de juliol, encara no està llançat el cartell, però segurament sortirà, i després hi ha 2 dates més en juliol, però que ara mateix no se poden anunciar per qüestió de que els que ho han d'anunciar és el mateix ajuntament. Sí, no, és que de fet en Marratxí
ha passat un poc això, no? Que després l'Ajuntament, que ho vam anunciar nosaltres, i hi ha molta gent de Marratxí que ve a veure-ho, però també hi ha molta gent de fora, i a ells els interessa que vengui gent del seu propi poble, m'entens? I el qual és totalment comprensible. Han obert aforament, el qual és una molt bona notícia, però per la gent d'allà. Normal. Ja ho apareix, la veritat, sí, no. M'ha apareixet molt bé. Perfecte, Joan, pues, moltes gràcies i no sé, continuarem en contacte per saber pues, totes les novetats que tingueu. Escolta, Joan, trobava faltant en Josep o no? Home, clar que sí. Vaja, si el trobo a faltar. No, però ell està amb els seus projectes ara, cadascú fa el seu camí, però bueno, seguim xerrant. De fet, tenim un grup de WhatsApp encara que... Vos tornareu a trobar o no? Que era un poc... Vos tornareu a trobar qualque dia o no? Amb en Xanguito, amb una altra història? Sí, no, però si encara mos trobam, clar que sí. De fet, ell encara està present perquè el disc, aquest disc que van gravar, ell hi era. I encara aquest disc està sonant, encara de vegades li feien referències i això, com ha de ser. És a dir, seguim en contacte com amics i per qualsevol projecte ell sap que mateix jo sé que el tenc amb ell, és a dir, això sempre hi haurà aquest contacte, sempre hi ha un molt bon rotllo amb ell. Perfecte. Per fi per saludar si està per aquí i saludar tota la gent de Calvià, que tenim moltes ganes de venir. Vinga, una ferrada, Joan. Gràcies. Adeu. Adeu, Joan Xanguito, que